Durante los 8 años que has estado trabajando en Radio Villarreal, has entrevistado a muchos jugadores y entrenadores. ¿Cuál ha sido el que más te ha sorprendido? Ahí te vaig a incluir també ara, en Mediapro i en la tele, perquè ahir he trobat a gent que no... altres entrenadors d'altres equips de la Lliga, perquè abans quan estava a la ràdio m'ensenyava més a entrevistar a gent del Villarreal, no d'altres llocs. Però dels que més m'ha sorprès, no, dies? M'ha sorprès. Mira, per exemple, Marco Senas és un personatge al que val la pena entrevistar sempre perquè ha viscut moltes coses, perquè és campió en la selecció i perquè te conta coses molt bones del futbol i de fora del futbol. I després, per exemple, a mi, jo sempre ho he dit, entrevistar a Joaquín fa molt poquet m'ha fet molta il·lusió, perquè és un tipus que fins i tot en les derrotes, perquè aquest dia just va perdre el Betis, té una bona sonrisa. I sobretot, Santi Cazorla. Són persones que aporten més enllà de lo futbolístic i que val la pena de veres escoltar-les. I també Sergio Asenjo. Jo crec que en 4 lesions de genoll que va tindre i entrevistant-lo en moments difícils de la seva carrera, te conta o te fa veure que el futbol no és 11 tios pegant-li a un baló, sinó és superació també mental, com tots els esports. Jo parlo del futbol perquè és el que més conec i el que més reflexions he tingut. Però és superar, com en la vida, moments difícils. Ell ha tingut 4 lesions de genoll, ha estat més de 6 mesos cada volta parat, 24 mesos sense jugar al futbol per problemes, i ara està on està, en dies millors i en dies millors, però està en un equip en primer nivell i no ha deixat de perdre aquesta titularitat i és un porter que coneix moltíssim de quan juga el cap en el futbol. Mònica, pots contar-nos alguna anècdota divertida que recordes de les entrevistes que has realitzat? Si parlo d'entrevista divertida, tinc que parlar de Pepe Reina, que no sé si el coneixereu, però era porter ara del Milan, m'ha jugat en molts equips, en el Liverpool, en el Nàpoles, en el Villarreal i en la selecció espanyola. Per cada ell l'he entrevistat diverses voltes, l'he entrevistat sobretot per telèfon, val? I és un fenomen. Entonces, si vols riure amb algú, ja t'he dit. Abans havia dit de Cazorla, Joaquín, que són aquest perfil d'entrevistats que te trauen un somriure encara que les coses vagin mal, però Pepe Reina sempre té algo que contar divertit, alguna anècdota i sobretot te fa passar-te-ho bé i t'anima moltíssim, no? Entonces, jo crec que les entrevistes amb ell eren sempre espectaculars. Quina ha sigut l'entrevista més difícil que has tingut que fer? Més difícil? Quan... Mira, per exemple, el partit del Celta-Villarreal esta temporada, que van destituir després el dilluns pràcticament a Javier Calleja, l'entrenador del Villarreal. Al final, quan estàs en una persona que és un personatge amb el que has de treballar moltíssim, però també s'entablís darrere una amistat, perquè si algú li fas entrevistes totes les setmanes o el coneixes de sempre, te sap greu, no?, que aquesta persona no li vagin bé les coses, i en aquest cas, a l'entrenador del Villarreal, al Villarreal en general, no li anaven bé les coses. I després de cada partit, les entrevistes són difícils, perquè tu pilles els jugadors quan acaben d'eixir del vestidor, en calent, no? No han entrat al vestidor, han comentat, han vist la jugant, han estat ahí una hora i al cap de l'estona ixen a la sala de premsa, no. És en el moment. I ahí n'hi ha reaccions com vosaltres quan jugueu així a un partit o quan feu un examen, vos acaben de donar la nota i abans d'arribar a casa esteu cabrejats perquè no vos ha eixit bé. I ahí te costa trobar a una persona que si tu estàs fent l'entrevista i veus que no està còmodo, que està trist, que està fastidiat, que està fotut, pues ahí costa trobar la part periodística i dir, hi ha que apretar, hi ha que entrevistar coses complicades perquè l'equip no va bé i perquè al final ell també és responsable, igual que ho són els jugadors. I aquests moments a mi em costava molt, perquè jo no puc evitar-no al final que el Villarreal és el club en el que he crescut i és el club també del meu poble, no? I no m'agradaria que les coses anaren bé. I ahí hi ha que evitar el costat d'aficionat i hi ha que ser objectiva i preguntar per les coses que s'han fet mal.